fem la presentació del projecte de Guanyem Barcelona aquí al barri d'Alcoi. L'hem organitzat el grup promotor de Guanyem al districte de Gràcia. Estem organitzats en una assemblea que ens reunim de moment quinzenalment i esteu convidats a participar. La intenció primera seria intentar conformar grups de Guanyem als diferents barris i si no es pot per barri, per districte. La idea que tenim de l'acte és ve la Gala Pint, que està en el procés d'estar al començament, que es va constituir Guanyem Barcelona. Ens explicarà, suposo, una mica què pretén ser Guanyem Barcelona. Després és deixar bastant espai pel debat, una mica l'interès que vosaltres tingueu aquí al barri, de xerrar de les coses del barri o d'aspectes relacionats amb el projecte de Guanyem o el que es considerin. Quan van començar a preparar i a organitzar les xerrades i les presentacions als barris, ho fèiem sota el títol Guanyar preguntant. És a dir, anar als barris no per dir-los això és Guanyem i farem això, sinó també preguntar directament a la gent que som dels barris de Barcelona què vol dir guanyar el Coll, què vol dir guanyar Poble Sec, què vol dir guanyar Ciutat Vella. Jo soc Pep Martí, de l'Associació Veïns de l'ESEPS. Soc metge jubilat ja de fa 6 anys i des que m'he jubilat m'he tingut de dedicar a fer de metge d'una altra manera, d'activista, defensant el sistema públic de salut. Soc veí d'aquí del barri des de fa uns anys i aquí vinc en tant que observador coneixedor de Guanyem, codi ètic, hem participat, etc. No tant com m'agradaria per les criatures petites, però bé, també he vingut, entenc, per conèixer també la gent del barri que més o menys amb la qual podrien tenir una certa sinergia per treballar coses amb Guanyem o amb el que sigui. És veritat que hi ha tot un món que és a la gent jove que s'ha d'arribar, però també és veritat que si volem guanyar la ciutat de Barcelona, que la volem guanyar, tenim que poder arribar a tothom. I des d'aquest punt de vista, quan vam fer la presentació per Vallcarca, sí que vam posar uns dies abans una taula informativa repartint materials a la gent, dient-los som de Guanyem, i qui no ho sabia, que la majoria no sabia què era, els explicaven, etc. I és una manera. Gent de base que diuen que els partits no ens representen ja, són agències de col·locació de la seva gent, s'ho fan entre ells, no volen ni canviar aquest model, i corrupció, etc. I en canvi, enfront d'això surten el 15M i surt Podemos, surt Procés Constituent, surt Guanyem Barcelona i jo m'hi apunto. Vull que almenys a Barcelona puguem demostrar que som capaços de fer les coses d'una altra manera. Per fer política cal implicar-se, veure que durant molts anys hem delegat la política, o sigui, hem fet política molts des de la base, però hem delegat la política a la classe política i hem vist com si no fem política nosaltres, la fan per nosaltres i contra nosaltres, i que d'alguna manera això és el que ens ha portat fins a aquesta situació. Faig com un llançament a no esperar a que em diguin com és Guanyem. Però Guanyem com funciona? Doncs pensem com funciona, com volem que funcioni. Jo crec que l'exercici aquest a vegades estem molt acostumats a esperar que les coses ens vinguin, i tot i ser persones mobilitzades o tot i ser persones que estan vinculades al teixit, però a mi també em va passar al principi quan ens ficàvem a Guanyem, jo estava esperant que des del central em diguessin vale, pues hay que hacer esto, esto y esto, i no. Hem d'anar construint nosaltres també. Hola, jo em dic Ricardo, jo visc a Vallcarca, no aquí a Alcoi. Fa anys vaig entendre que per fer política cal implicar-se. Quan va sorgir el tema de Guanyem fa mesos, me va agradar molt la idea darrere, que és un partit que surt de moviments socials i això jo crec que ara és el moment d'implicar-se més i em volia conèixer més a prop el projecte i per això estic aquí. Hola, bona tarda. Em dic Santi. He estat molts anys en el moviment associatiu del barri, d'aquí del Coll, soc del barri tota la vida. Compartim plenament tot el treball, tota la idea de Guanyem.
La meva preocupació, i és el que m'agradaria que expliquéssiu, perquè no aconsegueixo aclarir mitjançant la xarxa i la premsa, que és el que vaig seguint, és, primer, com està funcionant Guanyem actualment, si es vol convertir en un partit polític com els altres o no. Ho dic perquè és un dubte que tinc. Em preocuparia que Guanyem es convertís en un partit polític com els altres, perquè jo crec amb la base, amb que tot es discuteixi i amb que ningú es quedi allà a la poltrona com una mica treballa el codi ètic. I ja està. Des de Guanyem jo crec que el que ens plantegem és posar en pràctica aquesta frase que hem fet servir molt, que és si tenim la capacitat d'imaginar una altra Barcelona, tindrem la capacitat de transformar-la des d'un lloc molt realista. Això no passarà perquè arribem a l'Ajuntament una gent que suposadament som els bons, sinó que el que cal és, en aquest canvi d'època, és tornar a implicar-nos tots en fer política i segurament per remunicipalitzar l'aigua o per defensar els nostres CAPs i les nostres escoles, que ara mateix són els pares, les mares, són els professionals de la medicina que estan defensant aquests drets bàsics, caldrà que tothom s'impliqui. No serà només que alguna gent arribi en allà per fer-ho bé.